El govern català tanca la porta a qualsevol obligació d'estar vacunat per treballar. Pimec, la petita i mitjana empresa de Catalunya, ha llançat aquesta proposta divendres passat en un comunicat demanant que se seguís l'exemple d'Itàlia, on és obligatori estar vacunat per exercir en l'àmbit públic i privat. Pimec celebrava que Catalunya avancés cap a la normalitat aixecant bona part de les restriccions, però assegurava que encara quedaven debats oberts que han de permetre la recuperació del teixit econòmic. Per això insisteixen que cal afrontar el debat del passaport sanitari per accedir als centres de treball. El govern, com dèiem, ha tancat la porta i, de fet, també ho va fer el divendres passat al Qüestió de Fons de Canal Reus. El sotssecretari de Salut Pública a Tarragona i els sindicats s'han llançat a la iugular de la patronal per exigir la llibertat individual del qui no es vol vacunar. Vacunes i es van manifestar en el seu moment que estan absolutament en contra de l'obligatorietat de les vacunes. I el departament aquesta opinió la comparteix, perquè tot allò que acabis posant o imposant de forma obligatòria, jo crec que genera un llenguatge col·loquial més anticossos, més resistència i més rebuig, que no pas una mesura que la puguem explicar bé, que la gent l'entengui. Tampoc pensem que doni, que respongui bé a un interès de salut pública ni a un interès general aquestes propostes, en tant en quant no té gaire sentit que una persona treballadora que estigui atenent a clients, a usuaris, a pacients, estigui obligada a vacunar-se mentre que aquests clients i usuaris poden no estar vacunats. No té gaire sentit des del punt de vista de la protecció de la salut individual ni de la salut pública.